Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, ahir vam tenir una reunió al Palau de la Generalitat entre el govern, les entitats socials, entitats locals i grups parlamentaris que, com li vam dir ahir mateix, agraïm la convocatòria. Creiem que va ser una reunió encertada i necessària, sobretot després de la suspensió de determinats articles de la llei 24/2015. Nosaltres vam anar a aquesta reunió amb un esperit molt constructiu per buscar solucions realistes a la situació actual. I a la reunió es va parlar de propostes noves, es va recordar també coses que no s'han fet des del govern de la Generalitat i que ningú impedeix perquè no s'han recorregut aquests articles, i es va parlar també de bones pràctiques des dels ajuntaments. Ens preocupa, però, que l'única novetat que ha dit el govern de la Generalitat sigui aprovar una nova llei que pugui reproduir els articles que han estat suspesos pel Tribunal Constitucional. Això el que produiria és una altra vegada una suspensió, probablement, i deixar una altra vegada la mateixa situació de frustració i de desprotecció a la gent i també als ajuntaments i a les entitats que estan treballant en aquesta situació. La nostra pregunta és, vostè segueix amb aquest plantejament? Gràcies. Gràcies, diputada. Respon el president de la Generalitat. Sí, moltes gràcies, senyora Arrimadas. Efectivament, jo crec que aquest esperit constructiu que vostè descriu es correspon a la realitat, i li vull agrair també a tots els grups, una vegada més, la seva disposició a trobar respostes, cadascú des de la seva sensibilitat i des de les seves prioritats. Deixi'm dir-li que en el desplegament dels dos reglaments, un que està a exposició al públic, com vostè sap, ja és una manera que el govern està fent els deures que li pertoquen. Què és el que vaig dir jo ahir exactament, responent al que hem, i vostè va poder-ho escoltar de molts alcaldes i alcaldesses, ens demana especialment el món local, mesures i eines que siguin pràctiques, que siguin útils i que tinguin seguretat jurídica. Crec que aquí estem una immensa majoria, no va ser unànime, però una immensa majoria estem d'acord. Jo el que vaig dir i el que vaig proposar i el que de fet ja a partir d'avui s'està treballant va exactament en aquesta direcció, donar eines que siguin pràctics, útils i segures, recollint allò que no està suspès i reformulant, no vaig dir exactament literalment calcar, perquè això em sembla que efectivament portaria un camí com el que vostè ha descrit, sinó d'interpretar l'esperit del que estàvem d'acord tots en l'aprovació per unanimitat per donar un nou instrument jurídic que estem absolutament segurs que és el que ha de prosperar i que és l'eina que ens demanen els que l'han de fer servir. Gràcies, president. Té la paraula la diputada. Gràcies, senyor president. A nosaltres ens preocupava una reproducció, perquè això únicament el que podia fer és reproduir la situació actual. És evident que el govern d'Espanya en aquests moments està molt lluny de la sensibilitat social i del diàleg que cal tenir en aquestes circumstàncies. Però també és veritat que a nosaltres ens preocupa que el govern de la Generalitat faci servir aquesta situació per tenir una gran excusa per no fer els deures que podem fer. S'ha de recordar totes les coses que no s'han suspès i que, per tant, són responsabilitat de la Generalitat i que a dia d'avui no s'havien fet. Com vostè ha dit, desplegament reglamentari de determinades lleis, no s'han signat els convenis amb les empreses subministradores, no s'han donat prou recursos a la partida de pagament del lloguer, no s'ha fet servir ni tan sols un 20% d'un fons d'atenció solidària i hi ha molts principis de la llei d'habitatge del 2007 que no s'han portat a terme mai. Li diré el que nosaltres farem. Nosaltres intentarem canviar la normativa a tota Espanya, perquè això serà una gran protecció pels catalans. Molts dels principis d'aquestes lleis que han estat suspeses és per un tema de competències i nosaltres volem que siguin normatives que apliquin a tota Espanya i per descomptat també a Catalunya. Volem impulsar instruments amb seguretat jurídica i per això hem registrat ahir mateix una nova llei d'atenció a persones vulnerables pel pagament de subministraments bàsics. Però el que no farem és confrontació i desobediència, perquè no hi ha cosa que sigui més útil per les grans empreses que aquesta situació d'inseguretat jurídica. Nosaltres demanem coordinació, demanem tots els esforços a la Generalitat de Catalunya i en aquest sentit ens tindrà al seu costat. Gràcies. Gràcies, diputada. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora Arrimadas. Prenc nota d'això final, que estic convençut que tindrem ocasions a partir del 26 de juny, probablement, de posar-ho a la pràctica, aquesta voluntat de tenir al costat, de tenir-los al costat en la defensa dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya davant del govern de l'Estat. Vostè ha de conèixer que s'han comprat pisos provinents de l'impost que s'ha carregat en les principals entitats tenidores
de pisos buits. Per cert, la meitat d'aquest import l'ha pagat la Sareb, és a dir, l'Estat espanyol, que és qui és el responsable de la majoria de pisos buits en situació de demanda acreditada. Vostè sap que s'estan fent ajuts als ajuntaments per acompanyar-los en les seves polítiques i vostè sap que s'han ajudat també a persones per poder fer front i que s'ha respost a tothom. I que ni cap de les persones que ha demanat ajuda en el fons de pobresa energètica, a cap de les persones se li ha tallat la llum. Vostè ha dit al final, al principi d'aquesta segona part de la intervenció, i es queixava amb raó, i comparteixo, diu, el govern d'Espanya està molt lluny. No, és que no hi ha govern. És que no hi ha govern. I portem molts de mesos sense govern. I em temo molt que fins al setembre no hi haurà govern. I això ens preocupa especialment perquè això afecta a les persones que estan esperant, finalment, resposta dels seus responsables polítics, perquè per això ens escullen, no per fer tripijocs parlamentaris, a veure qui és el més maco, qui surt més afavorit a la fotografia de la ingovernabilitat espanyola.